Hola, sóc la Fat. La Sara. I el José. Us explicarem com poden ser els gossos. Els gossos poden ser agressius, agradables i solitaris. Ara us explicarem diferents històries de gossos. Quan jo era petita vaig trobar un gos solitari. Però com que la meva mare no em deixava portar-ho a casa perquè ja tenia un gat, ho vaig portar a la policia perquè ho cuidessin. Ara també la del José. Jo quan era petit el meu pare tenia un gos i al gos li va mossegar el dit, però todavía té el dit. I a mi la meva història és que quan tenia 7 anys vaig anar a casa d'uns amics de la meva mare i el meu pare que van tenir un nen petit i el gos estava gelós del nen petit i com vaig estar molta estona tocant el nen petit, quan vaig sortir de l'habitació, el gos em va mossegar i em va esgarrar per la cara. Si us agrada, voteu-nos. Adeu i gràcies per escoltar-nos.